Hola, bon dia. Doncs comencem. Perdoneu, hem tingut un petit problema. Comencem uns minutets tard, però bueno, ja està resolt. Ja heu conegut la meva companya, Montse Pasqual. I primer de tot, unes petites qüestions pràctiques sobre el funcionament del webinar, perquè tots tinguem clar com hem d'actuar. Faré la presentació tota sencera, sense aturar-me. I durant la presentació podeu anar fent preguntes en l'apartat de preguntes i respostes. Heu de tenir clar que l'apartat chat, que hi ha un altre apartat que és el chat, només l'heu d'utilitzar per consultes tècniques de connexió. Si algú té algun problema de connexió, ho hauria de preguntar a través del chat, que llavors els nostres companys d'informàtica us ajudaran a solucionar aquests problemes. Però l'apartat preguntes i respostes és per preguntes sobre la presentació, que al final de la presentació us respondrem. En el cas que quedi alguna pregunta sense respondre, pel motiu que sigui, que sapigueu que teniu aquí una adreça electrònica, que és form.arc@gencat.cat, i aquí ens podeu preguntar tot el que vulgueu i us anirem contestant. També que sapigueu que, per molt que avui fem el webinar, quan estigueu presentant la sol·licitud, si teniu algun dubte, doncs a través d'aquest email també podeu fer les vostres consultes. D'acord? Bé, doncs començo amb el que és la presentació. Jo la meva presentació l'he dividit en dues parts. La primera és sobre la gestió de la fracció orgànica. Us explicaré per què heu de fer la recollida selectiva i heu de gestionar correctament la fracció orgànica. I la segona part us explicaré ja el que és l'ordre d'ajut que hem tret aquest any per ajudar-vos a millorar aquesta recollida selectiva i aquesta gestió de la fracció orgànica. La primera part també l'he dividit en tres parts. La meva intenció és donar-vos tres motius pels quals és necessari que feu aquesta recollida selectiva i gestioneu correctament aquesta fracció orgànica. El primer motiu és per normativa. La normativa us obliga a fer aquesta gestió i us explicaré què és el que diu la normativa i quins instruments us dona la normativa per poder obtenir la traçabilitat d'aquesta gestió. Després, la fiscalitat ambiental. Us explicaré el que és el cànon de residus i per què, degut a aquest cànon, si no es fa correctament aquesta recollida selectiva, cada vegada el preu de gestió del que va a l'abocador és més car i, per tant, us sortirà més car no fer-lo correctament. I, per últim, la part per mi més important, que és el tractament del residu i l'obtenció d'un producte. Si nosaltres recollim selectivament la fracció orgànica i la gestionem correctament, obtindrem un producte. Hem d'entendre que els residus són recursos i hem d'anar cap a una economia circular. Llavors, doncs, us explicaré una miqueta també aquesta qüestió. Bé, doncs, començaré amb el que és la normativa, el decret legislatiu /2009, que és el text refós de la llei reguladora de residus, la llei catalana bàsica de residus. Defineix el que són els residus comercials. El seu article 3 diu que són els residus que es generen a l'hostaleria, al comerç, als mercats, oficines i qualsevol servei. Però, a més, dintre d'aquesta categoria també tenim tots els residus de la indústria que siguin assimilables a municipals. Per tant, ara que parlem de la fracció orgànica, qualsevol indústria que tingui un lloc perquè els seus treballadors puguin menjar, allà segurament es generarà una matèria orgànica i aquesta doncs, li aplica el que és tota la normativa de residu comercial. I llavors, aquesta mateixa aquest decret legislatiu, en el seu article 54, diu quines són les obligacions que tenen els generadors d'aquests residus comercials. Llavors, diu que els han de gestionar o bé amb l'ens local, que ara explicaré quina opció és aquesta, o bé a través d'un gestor autoritzat, que també explicaré aquesta opció. I, a més, diu clarament que els ha de lliurar en condicions adequades de separació per material. Per tant, és totalment obligatori realitzar la recollida selectiva. Com he comentat, hi ha dues opcions. Quan tens el teu residu, si el municipi t'ofereix una recollida d'aquest residu municipal, doncs el que pots fer és acollir-te a aquesta recollida municipal. Llavors hauràs de pagar una taxa o preu públic i totes les qüestions documentals que has de fer quan vas per privat doncs ja no l'hauràs de fer perquè és el mateix municipi que les farà per tu. Quan tu vas a través d'un servei municipal, no sé si ho sabreu, però vosaltres ja esteu dins d'un circuit de la fracció orgànica, que després explicarem el que és, i
tots aquests requisits que es fan quan es fan per privat, doncs ja els faria el municipi per vosaltres. En el cas de que pel motiu que sigui, perquè teniu molta quantitat i el municipi no es vol oferir aquest servei, perquè la freqüència de recollida del municipi no us va bé. Pel motiu que sigui, hi ha l'altra opció, que és anar-se per privat. I quan un va per privat, doncs si ha contractat un servei de recollida privada, té dues opcions. Pot anar també a una planta pública, ja que com que és un residu similar amb la municipal, si la planta té capacitat, t'agafarà també el residu, o pots anar a una planta privada. Aquesta, teniu les dues opcions. D'acord? Bé, en el cas que anem per privat, teniu més obligacions documentals, a més de decidir que anar per privat, i aquí teniu l'esquema bàsic de lo que seria una gestió privada, vosaltres seríeu el productor, que contracteu un transportista per portar els residus a una instal·lació de valorització, en aquest cas de compostatge o de gestió anaeròbia. Doncs, a més d'això, a més de contractar a un gestor i a un transportista, heu de tramitar una documentació. D'acord? No és suficient amb aquests acords, sinó que heu de tramitar tota una documentació. Aquesta documentació és, primer de tot, sempre heu de tenir un contracte de tractament amb un contingut mínim, però ha d'haver un contracte de tractament on s'indiqui quin residu és, a on va, o sigui, quina és la planta de destí i quin tractament li faran i quina freqüència haurà de recollida. Això ho heu de tenir plasmat en un contracte. Però, a més, heu d'estar dintre, per la fracció orgànica, heu d'estar dintre d'un circuit comercial privat, que ara veurem com es crea aquest circuit. I aquí no acaba la cosa. A més, aquests contractes, cada vegada que es transporta el residu, aquest transport ha d'anar acompanyat per un document de transport, que depenent del cas pot ser un full de seguiment o un full de seguiment itinerant, depenent de si portem molta quantitat en el camió, si som un generador molt gran que podem omplir un camió, llavors portarem un full de seguiment perquè portarem més d'una tona de residu, però en el cas que portem menys quantitat, doncs segurament el que farem serà compartir aquest transport amb altres productors i en aquest cas seria un full de seguiment itinerant. Si pel motiu que sigui el productor està molt ocupat i no té temps de buscar el transportista, el gestor, tramitar el contracte, crear el circuit i tota aquesta documentació, la normativa dona l'opció de contractar un agent o un negociant. Hi ha unes figures que l'agent és el que treballa per compte d'un altre, és un tercer el contracte perquè faci tots aquests tràmits i perquè li busqui un gestor. El negociant és el que treballa en compte pròpia, és el que et compra el residu i després el ven a un gestor. Però heu de tenir clar que el contracte l'heu de tenir o amb el gestor final o amb l'agent o el negociant. Tenir només el contracte amb el transportista és insuficient, d'acord? O sigui, que ho tingueu present. Pues bé, el que comentàvem, que heu d'estar dintre d'un circuit. En un circuit pot haver un productor o diferents productors, com veieu aquí, que a través d'un transport se'n va a una planta destinatària. Aquesta planta destinatària, quan arriben els camions, els pesen i els reporten a nosaltres a través d'uns resums mensuals la quantitat que ha entrat. Per poder fer aquest tràmit, a la nostra pàgina web tenim dintre de l'apartat consultes i tràmits un apartat que és declaracions i comunicacions i allà trobareu aquest tràmit del circuit privat de la fracció orgànica. Hi ha un formulari el qual s'ha de descarregar, s'ha d'omplir i s'ha d'enviar. Les dades que demanem són només quins són els productors, qui és el transportista, quina és la planta destinatària, que ha de ser o una planta de compostatge o de gestió anaeròbia. I en el cas que anés a través d'un centre de transferència, que també podria ser, doncs també s'hauria de dir en aquest circuit. Després demanem també informació sobre la freqüència, perquè caracteritzem aquests circuits, tots aquests circuits que arriben a planta, tenim una empresa que els caracteritza per poder saber quina és la qualitat d'aquest residu. Comentar-vos que normalment la qualitat dels residus que es generen als comerços serveis és una molt bona qualitat, normalment té una qualitat millor que la que podem trobar en el residu domiciliari i per aquest motiu doncs, hem de fer aquestes caracteritzacions. També comentar-vos, que això bueno, després ho comentaré, però que a més les plantes de destí, les plantes de compostatge o de digestió tenen uns preus establerts de tractament que depenen de la qualitat del residu, perquè si tu
tens una tona de matèria orgànica i tot és matèria orgànica, doncs d'aquesta tona doncs, obtindràs un compost o i una energia. Però si d'aquesta tona el 50, la meitat són impropis, que no són matèria orgànica, doncs aquest gestor doncs, no podrà obtenir aquest producte i haurà de tractar aquest residu com un rebuig i per aquest motiu el preu d'entrada a planta depèn de la qualitat del residu. És important fer una recollida selectiva de qualitat. Després, l'últim document que he comentat que s'havia de tramitar, que deia que a vegades el full de seguiment, a vegades el full de seguiment itinerant, hi ha diferents documents que acompanyen el transport. Sé que avui estem parlant només de la matèria orgànica, però ja he aprofitat per posar-vos una taula on surten tots els codis dels residus que gestionem normalment. I llavors, a través del link que veieu aquí baix, podeu posar, ara veureu a la següent pàgina, posant el residu, el tipus de tractament, si va valoritzar o va eliminar, i el tipus de transport, doncs et diu quin document necessites. Aquest exemple que he posat aquí és el cas de la fracció orgànica. Comentar també, per si m'està escoltant algun productor que sigui de distribució d'aliments, que hi ha un requeriment, hi ha una normativa, que és la normativa SANDAC, pels residus que són càrnics o de carn o peix, que si generen més de 20 quilos a la setmana d'aquesta carn o peix, els aplica aquesta normativa SANDAC i llavors, a més de tots aquests requisits que demana la llei de residus, tenen uns altres requisits per el motiu d'aquesta normativa SANDAC, que ho tingueu present. Bé, fins aquí el que és la normativa i els requisits normatius, el per què teniu l'obligació de fer la recollida selectiva i quins documents heu de tramitar per poder per poder obtenir la traçabilitat d'aquesta gestió. L'altre motiu que us volia comentar és la fiscalitat ambiental. Com us he comentat, hi ha un cànon de residus. El cànon de residus és un import que has de pagar quan entres a l'abocador. L'entrada a l'abocador, l'empresa que explota l'abocador, doncs té un preu d'entrada. Ara m'invento, doncs, 20 euros. Bueno, això és molt poc, però bueno, és igual. 20 euros. Bueno, doncs, a més d'aquests 20 euros, t'han de cobrar un cànon. I el cànon, com podeu veure aquí, nosaltres vam treure una llei, la 5/2017, que va decidir que cada any aquest cànon aniria en augment. Llavors, des del 2017 que la vam fer i el cànon estava a 30 euros, ara, el 2020, acabarem amb un cànon de 47 en 10. Això vol dir que si el 2020 voleu entrar un residu a l'abocador, una tona de residu a l'abocador, haureu de pagar el preu de l'abocador, que pot ser 20, 30, 40 o 50, el que estableixi l'explotador de l'abocador, més aquests 47 en 10. Informar-vos que, a més, s'ha decidit que properament es tornarà a aprovar una llei com aquesta per tornar a començar a augmentar aquest preu d'entrada a l'abocador. O sigui, que si el 2020 estem en 47 en 10, és probable que el 2025 estiguem amb un preu molt més elevat de cànon. Per tant, l'entrada a l'abocador del residu cada vegada serà més car. I si no feu una bona recollida selectiva, tota la fracció orgànica que no recolliu selectivament estarà dintre de la vostra fracció resta. Això vol dir que augmentareu la quantitat de residu que va a l'abocador i aquest cost de tractament cada vegada serà més car. Per tant, si comenceu a fer una bona recollida, en un futur us estareu estalviant bastants diners. I llavors, com últim motiu de realitzar la recollida de la fracció orgànica i gestionar correctament els residus, volia comentar la importància de començar a deixar de banda aquesta economia lineal que hem viscut durant molts anys i entrar en una economia circular. Com he comentat, aquest residu, la fracció orgànica, quan no es fa una recollida selectiva, acaba anant a l'abocador i quan entra a l'abocador aquesta matèria orgànica es descomposa d'una manera no controlada que el que fa és emeteix un metà, que és un gas d'efecte hivernacle i bueno, es creen uns lixiviats i uns olors que hem d'intentar evitar. Si per contrari el que fem és la recollida selectiva i tractem aquest residu a través d'una planta de compostatge o digestió anaeròbia, doncs obtenim un compost, que és un adob per l'agricultura i la jardineria, i a més també podem obtenir un combustible renovable, que és el biogàs. Per tant, és molt important entendre que no és un residu, sinó un recurs que es pot convertir en un producte. Tenim moltes instal·lacions de tractament públic
públiques tenim 20 plantes de compostatge i 4 de gestió anaeròbia. A més, també hi ha moltes plantes privades. Pel tema de la proteïna de la carn i el peix, hi ha unes plantes que el que fan és obtenir proteïna per a l'alimentació animal, que és com una gestió prioritària. I després també hi ha plantes privades de compostatge i de gestió anaeròbia. Heu d'entendre que si realment no fos molt important fer aquest tractament, no faríem aquesta inversió en aquestes plantes, o no hi haurien tantes plantes privades també. Per tant, heu d'entendre que és molt important tancar el cicle de la matèria orgànica, recollir-la selectivament i gestionar-la a través d'un gestor autoritzat, ja sigui una planta pública o privada, o bueno, si se'n va a través del servei que ens ofereix el municipi, també s'estarà tractant dintre d'una planta pública. Bé, aquesta és la primera part de la presentació. Espero que ara tingueu suficients motius per millorar aquesta recollida selectiva i que augmenti molt la quantitat d'entrada a plantes d'aquesta matèria orgànica. Anem a començar amb la segona part, que és l'ordre d'ajut. Com que, tal com us he explicat, per nosaltres és molt important aquesta recollida selectiva i que es gestioni correctament, llavors hem posat a la vostra disposició un ordre d'ajut per ajudar-vos a millorar aquesta recollida selectiva. L'objecte és el fomentar la recollida selectiva. Tenim un pressupost màxim d'un milió d'euros i aquesta subvenció que hem tret té dues línies. Una que està adreçada als ens locals i supramunicipals, que té un 75% del pressupost, i una altra que és la que està adreçada al comerç i serveis, que és la que jo explicaré avui, que té un 25% del pressupost, o sigui, 250.000 euros. El termini de presentar la sol·licitud és una vegada que es publiqui la convocatòria, que esperem que es publiqui aquesta setmana, 2 mesos. O sigui, que ara mateix teniu 2 mesos per poder presentar les vostres sol·licituds. Que sapigueu que el període d'execució del projecte que voleu realitzar és des de l'1 de gener de 2019, perquè entenem que potser hi ha projectes que ja estan madurs, que hi ha empreses que ja estan fent aquesta recollida selectiva i que ja estan invertint en millorar aquesta recollida, i per molt que encara no hagi sortit la convocatòria des de l'1 de gener, les factures que hagin fet servir per aquests projectes doncs serien elegibles. I teniu 2 anys des de la data de resolució d'atorgament per poder acabar el projecte i justificar-lo. Normalment la resolució surt cap a final d'any, perquè bueno, és un procés llarg, hem de valorar tots els projectes que es presentin i llavors la resolució normalment és a final d'any. Per tant, tindreu fins a finals del 2021 per executar el projecte i justificar-lo. Una cosa molt important és que si pel motiu que sigui us retraseu, teniu un projecte però us retraseu i no l'heu començat a fer l'últim any d'execució, el 2021, si voleu demanar una pròrroga o us doneu compte que el que havíeu pensat fer no ho podeu fer i voleu fer una modificació, que sapigueu que ho heu de fer en un termini de 3 mesos abans que acabi el període d'execució. O sigui, que si acaba el desembre del 2021, doncs l'haureu de presentar al setembre del 2021. Això és molt important perquè si ho presenteu en l'últim moment no es podrà valorar i perdríeu la subvenció. Respecte a la quantia, la quantia depèn de la quantitat de fracció orgànica objectiu a recollir. Objectiu, això no vol dir la quantitat de fracció orgànica que recolliu en aquest moment, perquè la intenció és que milloreu. Per tant, si vosaltres penseu que ara m'invento, jo estic generant 25 tones de fracció orgànica a l'any i espero obtenir 75, doncs pensaríem en aquestes 75. Llavors aquí teniu més o menys les quantitats que n'hi ha. És per menys de 50 tones a l'any donem fins a 5.000 euros per projecte, entre 50 i 200 tones entre 5.000 i 15.000 euros per projecte i més de 200 tones 15.000 euros per projecte. Que sapigueu que financem de manera general el 75% de les actuacions, o sigui que de cada factura que presenteu nosaltres pagarem el 75% d'aquesta factura, l'altre 25% l'heu d'assolir vosaltres. En el cas de la maquinària és diferent, només paguem el 50% de la maquinària i heu de tenir en compte que la maquinària no pot
superar el 50% del preu del projecte. Vale? O sigui que no us ho podeu gastar tot en maquinària. I després hi ha una altra excepció, que són les campanyes que estan adreçades als usuaris dels establiments. Si vosaltres teniu un restaurant, podeu fer una campanya pels vostres treballadors, però també podríeu fer una campanya per les persones que venen a menjar a aquest restaurant. Dic un restaurant, però el mateix per un hotel, el mateix per una empresa, pel sector que sigui. Si voleu fer una campanya pels usuaris del vostre establiment, en compte de financiar el 75%, el que arribem a financiar fins al 90%, en funció dels nombres d'usuaris implicats. D'acord? Així que us animem a que feu campanyes no només per vosaltres, sinó també per vostres usuaris, que d'aquesta manera, a més, donareu una visió als vostres usuaris de ser empreses conscienciats amb el medi ambient, i això segur que els vostres usuaris ho valoren. Com a actuacions subvencionables tenim, per una banda, la diagnosi. En el cas de que encara no esteu fent la recollida selectiva i necessiteu saber com és la millor manera de fer-la, podríeu contractar una empresa que us fes un estudi de com esteu i com podeu millorar. Aquest estudi, aquesta diagnosi, seria subvencionable. Si voleu, a més, establir uns protocols, perquè teniu molt personal i teniu un personal que va molta rotació de personal, aquest personal va canviant, potser us interessa tenir uns protocols que estiguin escrits. Aquests protocols de redacció d'aquests protocols també seria subvencionable. Materials, els materials necessaris per fer aquesta recollida, doncs cubells, contenidors, compostadors, si us animeu a fer un autocompostatge, fundes compostables per recollir la fracció orgànica, tot aquest material també és subvencionable. Molt important és la formació. Nosaltres recomanem que cada any es faci formació a les empreses, als seus treballadors, perquè puguin fer una correcta separació dels residus. Aquesta formació també seria subvencionable. I, per últim, aquestes campanyes que hem comentat. Tant si són pels treballadors de l'empresa com si són pels usuaris de fora, aquestes campanyes informatives i de sensibilització també serien subvencionables. Quines actuacions no són subvencionables? Bé, com us he comentat, aquesta subvenció és per la fracció orgànica. En les línies dels ens locals sí que hem ampliat una mica els residus que es poden subvencionar, però pels grans productors de moment encara és per fracció orgànica. Per tant, si demaneu contenidors o bosses o cubells per altra fracció, per la fracció resta, paper, vidre o envasos, aquests no serien subvencionables. Els costos del servei de recollida i de tractament, el lloguer de finques, els equips o qualsevol despesa d'explotació no seria subvencionable, que ho tingueu en compte. I, per últim, el personal propi tampoc és subvencionable, a no ser que l'hagis contractat específicament pel projecte i la durada d'aquest projecte. O sigui, que si vosaltres feu una campanya, una formació, i el que feu és dir-li que alguna persona de l'empresa faci aquesta formació, no ens podeu imputar les hores d'aquesta formació d'un treballador vostre. Heu de contractar una empresa perquè faci aquesta formació i ho pugueu demostrar. Bé, com he comentat, quan entren tots els projectes, nosaltres el que fem és valorar aquests projectes. Diguem que és una convocatòria competitiva, que el que fem és valorar tots els projectes, els posem una puntuació i llavors anem repartint tot el pressupost que tenim pels que tenen millor puntuació. Llavors, els criteris que tenim per valorar és un 30% de diagnosi, o sigui, que expliqueu bé en quina situació esteu, quina recollida feu, com la feu i quina quantitat teniu, si aneu per un servei públic o aneu per un servei privat. Si aneu per un servei privat, ens haureu d'informar de quins són els gestors i transportistes que teniu contractats. Després, un 50% és el pla d'actuació, quins són els vostres objectius, què és el que voleu fer i com ho fareu, quin personal i unitats hi han involucrades i quina és la cronologia del servei, en quin temps i quina durada tindrà aquest projecte. I, per últim, el balanç, l'estudi econòmic. És important que demaneu pressupostos, que ens poseu uns pressupostos que siguin reals i que feu una previsió de costos i ingressos. Per exemple,
com he comentat, hi ha un cànon de residus per tot el que va a l'abocador, per tant, podeu fer un càlcul del que us podeu arribar a estalviar si el residu deixa d'anar a l'abocador. I bé, donar-vos també heu de donar una previsió de fons econòmics per part vostra. Penseu que nosaltres donem la subvenció, però al principi vosaltres haureu de fer tota la inversió, haureu de pagar el projecte en la seva totalitat i una vegada que tingueu aquestes factures, nosaltres pagades, nosaltres us donarem el 75%. Per tant, heu de tenir la previsió de que heu de tenir un fons econòmic per poder fer poder dur a terme aquest projecte. La sol·licitud s'ha de presentar a través de tràmits i encats. Aquí teniu el link, des de la nostra pàgina web també pot linkar en tràmits i encats i que tingueu present que necessiteu tenir un certificat digital. Si no el teniu, omplireu tot el formulari i després no el podreu presentar. I que penseu també que no és el certificat digital no s'aconsegueix d'un dia per un altre, és un tràmit que triga uns dies, per tant no espereu a l'últim moment per tenir aquest certificat digital. Això és bastant important perquè ja ens hem trobat alguns anys que empreses que es volien presentar al projecte no l'han pogut presentar perquè en l'últim moment no tenien aquest certificat. Llavors, la documentació a presentar és primer un formulari, el formulari principal, que és un PDF que us podreu descarregar, al qual l'haureu d'afegir uns annexos. Els annexos són un formulari tècnic i econòmic, que és un Excel que haureu d'omplir, que nosaltres posarem a la vostra disposició, l'haureu de descarregar, omplir i presentar, una memòria tècnica, aquesta memòria també és obligatòria, que tingueu presents que teniu 2 megas per posar aquesta memòria, si la vostra memòria pesa més, el que passarà és que rebreu un requeriment en el qual el que podeu adjuntar amb aquest requeriment serà de 25 megas i que ho podreu adjuntar durant el mateix dia. I després també podeu adjuntar tota la documentació complementària que vulgueu, però que sapigueu que teniu només 1 mega per aquesta documentació complementària. Heu d'intentar fer unes memòries que ens expliquin el que voleu fer, però no cal tampoc que comencem a parlar, no cal que ens comenceu a comentar temes que no són específics de lo que voleu fer i de lo que esteu fent. Molt important és que, com veureu, el formulari que es signa digitalment és el formulari principal, que és un PDF, i aquí us demanarem quin és l'import del projecte. Després teniu l'altre formulari, que és el formulari tècnic i econòmic, que és un Excel. Llavors, aquí també acabarà sortint quina és la quantitat del projecte. Aquestes dues quantitats és molt important que coincideixin, perquè si els imports són diferents, haurem de decidir nosaltres mateixes quin és l'import vàlid i això pot portar confusions i problemes després. Per tant, és molt important que reviseu que aquests dos imports coincideixen exactament. I bé, una miqueta la memòria que realitzeu, doncs això, que poseu com esteu, què és el que feu ara mateix, quins objectius voleu aconseguir i que una descripció de si aneu per servei públic o servei privat i els recursos humans que estaran involucrats i també valorem molt que ens expliqueu quines són les principals dificultats que teniu per assolir aquests nivells qualitatius i quantitatius de recollida selectiva. Quins problemes teniu per poder fer aquesta recollida selectiva? D'aquesta manera nosaltres podem intentar conèixer el problema i us podem intentar ajudar. I per últim, doncs això, l'estimació de costos. És important que demaneu pressupostos i que sapigueu exactament què val el material que necessiteu. I bé, com a últim element a considerar, que reviseu les dades que teniu disponibles per explicar en quina situació teniu de partida. Demaneu documentació als gestors que teniu contractats per saber quina quantitat de residus generareu i si tenen alguna caracterització, doncs quina és la quantitat d'impropis que hi ha dins d'aquesta fracció orgànica. Establir objectius clars. Intentar preparar una bona memòria i ostensar a un bon pressupost, tenint primer un contacte amb els proveïdors,
comentar que si podeu deduir el IVA, això ho heu de dir, si és deduïble o no és deduïble, perquè si us ho podeu deduir no serà elegible i no el pagarem. Per tant, és important dir si podeu deduir o no. I comentar que cal desglossar al màxim el pressupost per conceptes. És molt important després, una vegada que ja esteu realitzant el projecte, quan l'esteu executant i compreu material, l'heu de demanar als vostres proveïdors que a les factures surti molt bé especificat el concepte de la factura, perquè si no, no serà elegible. No podem pagar factures que tinguin un concepte que no descrigui l'actuació. I després, que quan aneu a justificar, per justificar també haureu de presentar una memòria explicant el que heu fet, i en aquesta memòria és molt important que hi hagi moltes fotografies i molt material que demostri el projecte i que també que sapigueu que tots els materials que obteniu els heu de posar el logo de l'agència. Ja s'ha de visualitzar clarament en aquests cubells o contenidors el logo de l'agència de residus. I bé, fins aquí la meva presentació. Espero que us hagi agradat i que us hagi servit per animar-vos a fer aquesta recollida i a demanar aquesta subvenció. Comentar que ara entrarem amb el torn de preguntes i respostes, però com us he comentat abans, teniu aquest email de form.arc@gencat.cat per qualsevol consulta. Aquí us he posat el meu nom, Nayara Comas, i les altres companyes del meu departament, que també us podran ajudar a resoldre qualsevol consulta que necessiteu. També informar que en uns dies la presentació aquesta del webinar es penjarà a la nostra pàgina web i estarà disponible per si algú no ha pogut estar a la presentació o ha tingut algun dubte, doncs que ho pugui consultar posteriorment. I llavors donarem en peu a preguntes. No sé si hi ha alguna pregunta. Bé, jo em torno a presentar. Soc la Montse Pasqual, que també estic en el Departament de Foment de Recollida Selectiva. I jo seré l'encarregada d'anar llegint les preguntes per veure si les podrem resoldre. De moment no hi ha cap pregunta. Sabeu que teniu aquí a la pantalla l'apartat de preguntes i respostes. Aquí és on les podeu adreçar perquè així nosaltres les puguem llegir i així les anem responent. En un principi la durada d'aquest webinar era d'una hora, per tant disposaríem més o menys d'uns 20 minuts, però bueno, sempre es pot allargar, escurçar, depenent de les necessitats. Bé, així que si teniu alguna pregunta, la podeu enviar. Val, veig que hi ha una pregunta que diu que si es fa una campanya informativa adreçada als usuaris a subvencionar fins al 90%, aquest 90% de la subvenció fa referència només a la campanya o a la totalitat del projecte? Hola, bon dia. Pues sí, és només la campanya. La campanya la subvencionem al 90%. Quan diem campanya, doncs el material que necessitis per fer aquesta divulgació de la campanya, doncs també seria elegible. Si, per exemple, pots contractar un educador ambiental que estigui al costat dels contenidors i explicant-li als usuaris per què la recollida selectiva i per què és necessari fer-la, també seria elegible. Tot el que sigui campanya i tot el material que es necessiti per la campanya. Però el projecte en si, no, els cubells o maquinària tenen el 75% o 50%, depenent del cas. Perfecte, gràcies. No sé si hi ha alguna altra consulta, alguna altra pregunta. De moment no veig que n'arribi cap. En tot cas, com us ha dit la Nayara, teniu aquest correu, que si ara no us acut cap consulta, però després quan ho hagueu de traslladar als responsables en teniu, ho podeu enviar a l'adreça aquesta form.arc@gencat.cat. Bé, veig que hi ha alguna altra consulta. En el cas d'implantar l'autocompostatge a una empresa o comerç de costos de empresa o comerç, els costos de manteniment dels compostadors seria subvencionable? Estic posada. Sí. Hola, bon dia. No, el cost de manteniment del compostatge no és subvencionable. Nosaltres entenem que quan estàs la implantació per intentar fomentar el compostatge, perquè pensem que és una solució
que ets residu, doncs això sí que ho subvencionem, aquesta implantació, però el que és el manteniment no, perquè entenem que realment si una empresa fa perfectament la recollida, després ha de pagar un gestor que li gestioni aquest residu, doncs aquests costos, si no se'n va un gestor, si ho fa a través d'autocompostatge, serien més econòmics, però els ha d'assolir el mateix perquè seria la manera que té de gestionar la seva fracció orgànica. Moltes gràcies. De moment tampoc no arriba cap altra consulta. No sé si algú més té alguna pregunta per fer-nos. Només remarcar això de que en tot, sobretot en les factures i en els pressupostos, sempre detallar molt tots els conceptes, quins són els objectius, per tal de poder veure què és el que és subvencionable, amb quin percentatge i poder-ho anar estudiant. Val? Bé, no sé, algú més té alguna pregunta? Em sembla que no, no, de moment no sé què voleu fer, si us ho deixem estar, si esperem una miqueta més. No sembla que ningú digui res, doncs, si us sembla, donem per finalitat aquest webinar. Com ho ha comentat l'Anna Yara, si tot va bé aquesta setmana estarà penjada la presentació a la pàgina web, si no és aquesta setmana serà la següent, però properament. I en tot cas us podeu posar en contacte amb nosaltres a través del correu que us ha indicat o si no ens truqueu o ja trobarem els dies per poder resoldre les preguntes. Un segon, acabo de veure una altra consulta. Per una campanya d'implantació porta a porta, quin percentatge fent referència a l'orgànica seria objecte de la subvenció? Perdoneu, però clar, aquesta subvenció està adreçada a les empreses, per tant, a una aplicació a porta, o sigui, si el que voleu és canviar de model, el que heu de fer és no anar cap a aquesta línia de subvenció, sinó hauria d'anar a la línia de subvenció que hi ha amb aquesta mateixa subvenció per als ens locals, hauria d'anar al projecte B de millores per fer aquest canvi de model, de sistema. I què pregunta, quin percentatge de la matèria orgànica? Clar, si el que feu és fer aquest model per totes les fraccions, vosaltres mateixos, segons les bases, heu d'establir quin percentatge és el que li aplica la fracció orgànica, en quin percentatge és la fracció orgànica i aquest és el que tindrem en compte. Vosaltres sou els que heu d'argumentar en quina quantia és aquest percentatge. Bé, si ha quedat clar, passem a la següent pregunta, que n'han arribat un parell. La següent era, podem demanar una subvenció per fer l'autocompostatge directament des d'un centre educatiu o ho hem de tramitar a través de l'Ajuntament? Ho podeu tramitar vosaltres mateixos aquest any amb aquest apartat d'empreses i productores de residus comercials. Hem afegit també les escoles i universitats, pensant en que a vegades les escoles volen fer aquests projectes d'autocompostatge o alguna campanya pels seus estudiants i no poden perquè si l'ens local no té la capacitat en aquest moment de demanar la subvenció, doncs no poden optar a ella i per aquest motiu aquest any us hem afegit dintre de l'apartat F, que és la línia de subvenció de grans productors, i ho podeu demanar vosaltres mateixos. Necessiteu tenir un NIF per poder fer la sol·licitud. Molt bé. La següent pregunta és, potser ja ho heu comentat, però quin és el temps màxim per presentar-se a la subvenció? Si et sembla, ja ho responc jo, i així, perquè el pobre ha estat parlant molt. El termini per presentar per la subvenció és 2 mesos a partir de la publicació. La publicació està previst que sigui al llarg d'aquesta setmana també, per tant, podeu assumir que teniu 2 mesos per presentar la memòria tècnica, tot el que ha comentat abans la Nayara. Bé, seguim. La següent pregunta fa referència al certificat digital i diu com s'aconsegueix el certificat digital.
Bé, i em sembla que en la presentació que ha presentat ara la Nayara, doncs hi ha un link on hi ha el link on podeu connectar-vos per fer la sol·licitud de certificat digital. Hi ha diferents vies, no només n'hi ha una, em sembla, també hi ha través de l'Ajuntament, crec que també hi ha un... No? Vale, m'estic equivocant. Vale, doncs, feu cas a l'enllaç que hi havia en la presentació. No estic segura sobre aquest tema perquè no, clar, això dels certificats digitals no ho portem nosaltres, però crec que a través de la Càmera de Comerç també es pot obtenir aquest certificat. Però de totes maneres, en aquest link que hem posat aquí a la presentació, allà et dirigeix directament a aquest tràmit i allà suposo que serà tota la informació per obtenir aquest certificat. Bé, de moment no hi ha més preguntes, esperem una miqueta perquè abans ja ho donàvem per finalitzat i al final la cosa s'ha animat. Esperem una miqueta. Bé, sembla que encara sí que s'ha acabat, llavors ara sí que donem per finalitzat aquest webinar. Us donem moltes gràcies per haver-hi participat i per totes les preguntes i esperem rebre les sol·licituds d'aquí a un parell de mesos. Moltes gràcies i us animem a que aprofiteu aquesta oportunitat per millorar la qualitat de la vostra fracció orgànica. Tal com us he comentat, si feu una bona recollida, la gestió quan va per privada és més econòmica perquè les plantes tenen un preu d'entrada que depèn de la qualitat del residu. Per tant, és important que fem una recollida selectiva de qualitat. Molt bé, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i per qualsevol consulta teniu aquest e-mail on podeu trucar a l'Agència de Residus i preguntar per qualsevol de nosaltres que intentarem ajudar-vos en tot el que puguem. Adéu.